A les Balears hi resideixen més de 19.500 ciutadans britànics i molts més hi venen de vacances. El Port de Pollença és una de les destinacions preferides d'aquest tipus de turistes i és per això que demà aquí la cerimònia de coronació de Carles III es seguirà amb molt d'interès. Alguns bars i restaurants fins i tot han preparat festes i menús especials per fer el seguiment minut a minut d'aquesta cerimònia. Nandi, britànic resident al Port de Pollença des de fa 7 anys, ha preparat el seu bar per celebrar la coronació de demà amb una bona festa. Ja té tota la terrassa decorada i prepararà fins i tot un menú especial amb plats típics anglesos. Demà és un dia molt especial. Serà la coronació del rei Carles III. Visc aquí, però encara penso molt en Anglaterra. I aquí hi ha molta gent que vol veure la coronació per la televisió. I jo vull que gaudeixin el dia, tot i no ser Anglaterra. La cerimònia la seguiran a través de la BBC, com molts altres turistes que aquests dies són de vacances a Mallorca i que demà estaran pendents de la televisió. Sí, ho miraré per la televisió. Ho estic esperant amb molta il·lusió. M'interessa la reialesa. M'agrada veure els convidats, com van vestides les dones, si ho trob molt interessant. Estic a casa del meu fill i ell no és monàrquic, així que segurament no ho veuré. Ho faré quan torni a casa. Hi ha molta gent que no li agrada la monarquia, però a nosaltres sí. Pensam que el nou rei ho farà bé. Serà un dia històric per als britànics que viuran el primer canvi de monarca en 70 anys.